Ara el RAC permet enviar comentaris als estudiants sobre les seves PACs en format de vídeo. Per poder enviar aquests comentaris multimèdia només cal accedir al RAC de la vostra aula. Un cop aquí, maximitzem la PAC que estem avaluant i fem clic sobre Introdueix un comentari, corresponent a l'estudiant que volem fer-li arribar el nostre comentari. Fem clic a l'opció de nou comentari que ens apareixerà a la nova finestra. Sempre hem d'introduir un breu text per poder fer el comentari multimèdia. Després ja podem fer clic sobre Afegir un comentari multimèdia per començar el procés de gravació. Apareixerà una finestra que ens orientarà en tot el procés de gravació del nostre vídeo. En primer lloc, caldrà dir-li al sistema que pot accedir a la nostra càmera i al nostre micròfon fent clic a Permitir. Veurem que ens apareix l'opció de començar la nostra gravació. Si no ens veiem a la finestra de gravació, vol dir que no tenim la càmera ben configurada. Fem Record per començar la gravació online. Veureu que surt un cronòmetre a la finestra de gravació que ens indica el temps de gravació. En tot moment podem parar la gravació fent clic a Stop. En el moment que parem la gravació, podem fer clic a Play per poder veure com ha quedat el vídeo. Si aquest ha quedat com volem, podem fer clic a Next per continuar el procés. En el cas que el vídeo no sigui correcte, podem tornar a fer Record per fer una nova gravació. Recomanem que sempre feu Play per confirmar que tot s'hagi gravat correctament abans de continuar amb el procés d'enviament del comentari multimèdia. En el nostre cas, fem clic a Next per continuar. En aquesta nova pantalla posem un nom al nostre vídeo i fem clic a Next per continuar. Ara fem clic a OK per acceptar els termes d'ús. En la pantalla final del procés ens apareixen dues opcions. Per una banda, podem desar el comentari per ser editat i enviat en un altre moment, o bé podem fer clic a Comunicar-ho a l'estudiant, fent que el RAC enviï en aquest mateix moment el comentari multimèdia al nostre estudiant. Només ens faltarà acceptar. Ja hem enviat el comentari multimèdia al nostre estudiant. A més de poder enviar missatges individuals als nostres estudiants, existeix l'opció d'enviar missatges massius. Aquesta opció la trobem entrant de nou al nostre RAC i seleccionant els destinataris del nostre comentari des del desplegable que ens permet diferents opcions. Un cop seleccionats, fem clic a Escriu un comentari. Veiem que ens apareix la mateixa finestra que hem vist abans per enviar comentaris multimèdia personalitzats. El procés a seguir és el mateix. La única diferència és que al final del procés, en aquest cas, no tenim l'opció de desar el comentari, sinó que només podem enviar-lo directament als estudiants. I com veurà el nostre estudiant el nostre comentari multimèdia? Doncs per veure-ho hem d'entrar al RAC del nostre estudiant. Aquesta és la visualització del RAC pel nostre estudiant. De la PAC 1 veiem que hi ha un comentari pendent. Quan l'estudiant faci clic a Comentaris, s'obrirà una finestra amb tots els comentaris que li hem fet arribar i, a més, el nostre vídeo multimèdia. Ja pot fer play per veure què li diem sobre aquesta activitat. I fins aquí el tutorial sobre l'enviament de comentaris multimèdia. Fins aviat!